tota la vida he sigut del poble. Hi ha moltes cases tancades que la gent no les vol llogar per tema, a vegades, de por, de qui hi entra, qui llogues, qui deixa de llogar, quan no paguen. Jo veig que al Poal hi ha una diferència important entre naixements i defuncions. Llavors, clar, això fa que la població del Poal es vagi minvant paulatinament. O sigui, una forma de mitigar això seria que vingués gent nova, que vinguessin famílies, que vinguessin parelles joves, perquè llavors es podrien conservar els pocs serveis dels que gaudim ara i fins i tot es podrien millorar i aconseguir-ne més. Des de la borsa del Consell Comarcal teniu totes les facilitats pel tema del lloguer de les vostres cases, la mediació, la tranquil·litat que us donaran i sobretot l'assessorament sempre és gratuït. Aneu-hi i recordeu, ho diu el Monti, que és gratuït. Si tens una casa buida, Lloga-la i dona vida al poble.